Hola, què tal? Molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa rep el Premi a la Transparència CENIS 2014. Es premia així el projecte Govern Obert, que ha facilitat la creació dels portals Open Data i de Transparència. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha recollit el Premi a Madrid aquest dijous. Us ho expliquem en uns moments, abans del sumari. La crisi econòmica ha tingut un gran impacte sobre el sector de la construcció. A Terrassa, les llicències per edificar nous habitatges han caigut prop d'un 100% en els últims 6 anys. El New Tea s'ha presentat en societat en un acte celebrat al Teatre Principal. Una nova publicació sobre Terrassa i comarca que neix amb la intenció d'informar a través d'una visió oberta i integradora. Partit clau per al Terrassa i per al seu tècnic Miqui Carrillo. Després d'una setmana molt moguda, aquest diumenge els agarencs han de sumar una victòria a l'Olímpic davant els Sant Feliuencs si volen aspirar al play-off de set. Madrid ha acollit el 4 Congrés Nacional d'Interoperabilitat i Seguretat, una trobada on també s'ha premiat els projectes de les institucions públiques més avançades. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut el Premi a la Transparència, un guardó que avala el compromís del consistori per informar de forma més transparent als ciutadans. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha recollit aquest dijous a la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre de Madrid el Premi CNIS 2014, obtingut per l'Ajuntament pel projecte Govern Obert, que ha facilitat la creació l'any 2013 dels portals Open Data i de Transparència. Els premis estaven convocats pel 4 Congrés Nacional d'Interoperabilitat i Seguretat i s'han atorgat en el marc d'aquest certamen celebrat a Madrid. El portal Open Data posa a disposició de les empreses, entitats i particulars una gran quantitat de dades gestionades per l'Ajuntament. Qualsevol ciutadà o empresa pot analitzar, reutilitzar i redistribuir aquestes dades, generant nous serveis i permetent d'aquesta manera que l'administració millori en transparència i fomenti la generació de riquesa a través de la gestió intel·ligent dels recursos. Per la seva banda, el portal de transparència facilita l'accés de la ciutadania a la informació pública. Entre d'altres dades econòmiques, aquest portal inclou l'estat d'execució mensual del pressupost municipal. També hi ha informació detallada dels càrrecs electes i sobre els indicadors de qualitat de ciutat i de transparència de l'Ajuntament. El consistori també ha quedat finalista als Premis CNIS 2014 en dues categories més, Premi a la millor proposta Smart Cities en administració pública i el guardó a la millor proposta de col·laboració públic-privada en qualsevol dels àmbits relacionats amb l'administració pública electrònica. La xarxa de solidaritat està recuperant pisos tancats i vol negociar lloguers socials. La nova entitat vol ajudar les persones que ja es troben en situació crítica. Han entrat en un bloc tancat des de fa més de 2 anys a les Arenes i que és propietat del Sareb. Ara volen regularitzar la situació de 10 famílies. 10 famílies viuen des de fa 2 setmanes en aquest bloc de pisos, el número 10 del carrer Cervera, al barri de les Arenes. Compten amb el suport de la xarxa de solidaritat popular de Terrassa, una entitat que va néixer fa 2 mesos i que té com a principal objectiu ajudar les persones que estan pagant les conseqüències de la crisi. Ells asseguren que han recuperat aquestes vivendes amb l'objectiu de negociar un lloguer social. L'edifici estava en desús des de feia més de 2 anys. És propietat de Sareb, la Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, una entitat privada creada el novembre del 2012 per ajudar al sanejament del sector financer espanyol que arrossegava un parc d'habitatges sense comercialitzar. La xarxa vol negociar amb Sareb, amb les administracions i amb les entitats financeres un lloguer social perquè aquestes famílies puguin regularitzar la seva situació. Lo que queremos es, al final, conseguir un alquiler social para estas personas. Nosotros intentamos ajudar en lo que podamos a las familias que menos tienen. Carmen Jiménez, de 40 anys, i els seus 6 fills són una de les famílies que ha ocupat el bloc. Porque yo tengo que entregar mi llave el día 27, donde me meto yo con 6 niños y 4 niñas pequeñas. Abdeljak Mojavi està casat i té una filla de 3 anys. Després de 10 anys treballant, es va quedar a l'atur el 2012. Cobrarà una prestació durant 6 mesos més, però el seu contracte de lloguer finalitza i el propietari no li vol renovar. Pago 400 euros en el alquiler y la luz, gas, agua, más gastos del teléfono o algo, te sale el mes sin tener para comprar pañales a la niña y bueno, situació muy crítica. La xarxa de solidaritat popular de Terrassa té en marxa altres projectes amb 3 eixos: alimentació, serveis bàsics i habitatge.
Entre els anys 2005 i 2009, el sector immobiliari vivia un gran moment. A Terrassa es van projectar prop de 12.000 noves vivendes en aquest període, unes xifres que la crisi econòmica ha fet baixar en picat en els últims 5 anys. La crisi econòmica continua molt present en el sector de la construcció. Un bon exemple són les xifres de llicències per la construcció de nous habitatges sol·licitades a l'Ajuntament de Terrassa en els últims anys. Unes dades que revelen la incidència que les dificultats econòmiques han tingut dins l'àmbit de la construcció d'habitatges a la ciutat. Entre els anys 2005 i 2009, en plena expansió del mercat immobiliari, a Terrassa es van arribar a tramitar llicències per la construcció de més de 12.000 noves vivendes, una tendència a l'alça que experimenta un canvi dràstic a partir de 2009. Llavors, la construcció d'obra nova a Terrassa va caure fins a les 628 vivendes, tocant fons el 2013 amb un total de 160 llicències per a la construcció de nous habitatges, una caiguda de gairebé el 100% respecte a les xifres assolides el 2007, una baixada que ha afectat la pràctica totalitat de districtes de la ciutat. Tot i això, el 2013 ha vist com en alguns sectors es reactivaven les promocions de vivenda nova. És el cas de la Maurina. Al carrer de l'Infant Martí està previst edificar una promoció de 55 habitatges i aparcaments amb un pressupost de 6 milions d'euros. També a les Arenes, la Grípia i Can Molló està prevista una promoció similar. Al carrer Moixeró s'edificaran 54 vivendes i pàrquings pressupostats en 6 milions d'euros. Un projecte de característiques més reduïdes és el que s'ha projectat al carrer del Passeig, al centre, amb una promoció de 4 habitatges. D'altra banda, i al marge de les llicències d'obres sol·licitades, també s'han reactivat promocions que estaven inacabades. És el cas d'un projecte per construir 154 habitatges i més de 200 places d'aparcament a Torressana, una llicència sol·licitada l'any 2004 i que ara es vol finalitzar. A més, i pel que fa a obres finalitzades el 2013, cal destacar els 61 habitatges construïts a la zona de les Arenes, la Grípia, Can Molló, els 25 que s'han edificat a Campalet, 24 al centre de Terrassa o els 19 habitatges de nova promoció ubicats a Sant Pere Nord i Plaça Catalunya Escola Industrial. La Diputació de Barcelona amplia els pressupost destinat a beques menjador. Enguany s'han ampliat els ajuts a les llars d'infants. A més, també s'incrementen les partides destinades a l'atenció a les persones. La partida per les beques menjador a les llars d'infants creix de 750.000 euros a 1,5 milions aquest any. Hem detectat que les escoles de bressol municipals tenen unes prestacions de gran qualitat, però també, evidentment, arriben a un públic que té dificultats socials. I aquestes dificultats no només són per fer front doncs, a una quota d'escolaritat, sinó també per fer front doncs, a una quota de menjador. En aquest àmbit, el Centre de Prevenció de les Drogodependències de la Diputació començarà a donar cobertura no només a persones grans, sinó també a infants i adolescents. Una altra de les partides que s'incrementa fins a 1 milió d'euros serà per a les ajudes per rehabilitar habitatges de persones grans. El que fem és doncs, el canvi de banyeres per plats de dutxa, eliminem barreres arquitectòniques en l'habitatge, posem baranes, elements de seguretat, però això fa que aquella persona gran pugui continuar vivint a casa seva, amb molta seguretat. En tot el pressupost de la Diputació destinat a l'atenció a les persones s'ha incrementat un 32% fins a assolir gairebé els 54 milions d'euros. Millorar l'estat dels polígons industrials i defensar el model educatiu i de la llengua catalana són les dues propostes de resolució que Convergència i Unió vol portar al ple municipal de febrer, que se celebrarà el proper dijous 27. Convergència i Unió proposarà al ple municipal la creació d'un grup de treball per millorar l'estat dels polígons industrials de Terrassa. Un informe de l'empresa Masax constata que a la ciutat hi ha 184 naus industrials desocupades i que d'aquestes un 15% estan obsoletes per desenvolupar-hi una activitat econòmica. Tenint en compte que l'any passat es van ocupar 50 noves naus, els nacionalistes alerten que en 3 anys la demanda podria superar l'oferta. El president del grup municipal de Convergència i Unió, Josep Rull, demana condicionar alguns polígons per aconseguir una oferta moderna, flexible i competitiva. El que hem de ser capaços és d'anticipar-nos. El que hem de ser capaços és aquells polígons industrials, especialment dos, els Ballots 2 i Can Guitart, el desenvolupament dels quals es va ralentir fruit de la crisi econòmica, en aquests moments hauríem de ser capaços de poder-los reactivar una altra vegada. Sobretot per conjurar-nos contra el risc aquest, que quan comenci a haver-hi aquesta oferta d'empreses d'instal·lar-se a Terrassa, Terrassa estigui preparada per poder-hi
per poder-hi fer front. L'altra proposta de resolució que Convergència i Unió portarà al ple de febrer és la defensa del model educatiu i la llengua davant les darreres interlocutòries del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que imposaven que un mínim d'un 25% de les classes es fessin en castellà. El grup nacionalista ho considera un intent d'eliminar el sistema educatiu català. Denunciar, ho volem dir, el risc seriós de trencament social, de desigualtat i discriminació que suposa aquest nou episodi judicial, així com rebutjar la politització que constantment es fa de la llengua i d'un conflicte que no és real ni inexistent. Creem problemes allà no hi són i si no, doncs, que ho expliquin o que es posin en contacte amb les escoles. Dilluns que ve, Convergència i Unió oferirà aquesta proposta de resolució a la Junta de Portaveus per presentar-la de manera conjunta. El Teatre Principal ha estat l'escenari aquest dijous de la presentació en societat del noticiari Niutí. L'acte ha rebut el suport d'una nodrida representació de diferents sectors de Terrassa i comarca. El nou noticiari en català de Terrassa i comarca, Niutí, omple el Teatre Principal amb els principals representants del món polític, empresarial, associatiu i cultural en la seva presentació en societat. En l'acte celebrat aquest dijous s'ha evidenciat el suport ciutadà cap a una nova publicació multiformat que des de fa 2 mesos i 28 números ja es troba en paper els dilluns i divendres. Bueno, són 28 edicions, crec que això ja marca doncs, una mica la tendència de la nostra línia, crec que és el millor exemple de dir això és un mitjà, això és el que és, i a partir d'aquí la responsabilitat una mica és de la societat, que vulgui un nou mitjà, que vulgui un mitjà en català, que vulgui un mitjà amb una línia molt clara, molt inclusiva, una línia positiva, d'optimisme, i la nostra marca ens ho descriu. New Time, Nova Terrassa, New Tech, noves tendències. Podem dir-li qualsevol cosa perquè aquesta marca surt nova però té molt de recorregut. L'acte presentat per Joan Carles Fòlia ha comptat amb les reflexions i el positivisme de l'emprenedor i esportista Javier Iriondo i l'animació de Jordi Flores, també col·laborador del nou diari. La nova publicació ha rebut el suport d'una nodrida representació de tots els equips de la ciutat i de les entitats de cultura popular. També el d'un grup de joves, el tercer col·lectiu que Niutí hi dedica una especial atenció. L'acte ha comptat amb la benvinguda del director general de Mitjans de Comunicació, Joan Antoni Molons, i Juan Antonio Gallardo, en representació de l'Ajuntament. Niutí neix amb la vocació de donar ressò al món de l'ampli i potent teixit local i comarcal amb una visió integradora i en català, però també amb l'ús d'altres llengües i, sobretot, en versió multiformat. El periodista Carles Capdevila, director del diari Ara, ha explicat les seves experiències laborals aquest dijous a la tarda al Centre Excursionista de Terrassa. L'acte forma part de les entrevistes col·loquis que organitza el CET i on s'estableix un diàleg entre el convidat i una altra persona que fa d'entrevistador. En aquesta ocasió, l'entrevistador era també el periodista i escriptor Vicenç Villatoro. A la segona part del col·loqui, els assistents han pogut fer-li preguntes i comentaris a Capdevila. El periodista, nascut el 1965 als Hostalets de Balenyà, ha explicat com van ser els seus inicis periodístics treballant a la revista Lectures. Entre el 1992 i el 1994 va viure a Nova York, on va treballar com a corresponsal i fotògraf. Posteriorment va treballar a Catalunya Ràdio i a TV3, on va ser subdirector del programa Malalts de Tele. També va dirigir la secció Alguna pregunta més dins dels matins de Catalunya Ràdio. El periodista osonenc ha compartit anècdotes i ha confessat que li agrada més la ràdio que la televisió i que quan es treballa a premsa es pensa menys en els lectors que quan es fa a la ràdio i a la televisió, on els oients i espectadors es tenen més presents. Jo crec que els lletres no hi pensen, vull dir que saps que fins i tot sí, la meva segona feina que és de lectura. L'Escola de Cinema i Audiovisuals renova la seva aposta per Terrassa. L'ESCA considera que triar la ciutat per instal·lar-se va ser un encert. La direcció del centre explica que les condicions que han trobat els han permès avançar en el bon camí. És molt improbable que marxem de Terrassa justament per això, perquè ara, o sigui, havent ampliat, duplicat les instal·lacions, o sigui, cada cop més el nostre lligam amb Terrassa és més gran, i sí que és veritat que ben pensat, tot allò que oferta Terrassa permet que els diners
vagin a formació i no vagin a béns immobiliaris. O sigui, l'Ajuntament de Terrassa fa un esforç en donar-nos unes instal·lacions a un preu que permet que els diners que entren a les CACs se'n vagin tots a projectes culturals, i aquestes mateixes instal·lacions a Barcelona a dia d'avui costarien, quan menys, 5 vegades més que el que costen allà. L'associació benèfica Ullastrell Solidari portarà un espectacle sobre el Molin Rouge a la Fira Modernista i participaran altres entitats de Terrassa com el col·lectiu Tub d'Assaig, Fatalitats i el Sense Sal. Les entrades valen 10 euros i ja es poden comprar a la web del Centre Cultural. Ullastrell Solidari és una associació benèfica, privada i sense ànim de lucre creada fa 3 anys. Compta amb una 20ena de membres i a través de les seves accions ja han aconseguit finançar una nova escola a la Índia i col·laborar, per exemple, amb Càritas, la Fundació Busquets i la Marató de TV3. Ullastrell Solidari també té en projecte la creació d'horts urbans al municipi, una idea que han agafat de l'experiència terrassenca. Entenem que si hi ha una persona que està a l'atur, que no fa res, que s'avorreix sobiranament, doncs el mateix pot ser un recurs tan sols doncs, per poder-se realitzar una miqueta, perquè a la millor doncs, d'aquí 20 anys s'hi està dedicant i ha sigut el seu futur. I a més podrà portar alguna cosa a casa seva que podrà acollir. L'Associació Solidària també portarà un espectacle de varietats al Centre Cultural per la Fira Modernista. La idea està impulsada per 2 professors dels instituts Viladecavalls i Torre del Palau i girarà entorn del Molin Rouge, el cabaret de París, creat pel terrassenc Josep Oller i Roca. Jo crec que una de les gràcies que ha de tenir el teatre amateur, no professional, a part de, per un costat, la qüestió familiar, la qüestió d'afecte, de fer grup, de fer amistat, per l'altre costat hem d'intentar fer espectadors. Fer espectadors és molt important. Llavors creiem que una de les vessants importants de treballar amb els nens és fer col·laborar en aquest tipus de projectes i involucrar-los. En aquest espectacle també participaran altres entitats de Terrassa, com el col·lectiu Tub d'Assaig, Fatalitats i el Sense Sal. Les entrades valen 10 euros i ja es poden comprar a la web del Centre Cultural. Rosa López va néixer un 21 de febrer de 1914 a Almeria. Avui fa 100 anys. Per celebrar el seu centenari, la residència llar Fundació Torres Falguera, a l'Abat Mercet, li ha preparat un acte especial. La responsable del casal de gent gran Terrassa Sant Llorenç li ha atorgat en representació de la Generalitat la medalla centenària. En nom de l'Ajuntament, la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, li ha lliurat la placa centenària. Posteriorment s'ha fet la presentació de la història de vida de Rosa López i fotografies d'una vida centenària, càrrec de la Cristina Dalmau, educadora social de la llar. Familiars i amics han parlat abans del dinar i el ball especial que s'ha fet en el seu honor. Vull dir, perquè no feu cara de tenir una edat com la que... Obrim els esports amb un Terrassa que aquest diumenge està obligat a guanyar un Sant Feliueng en forma, si vol tenir alguna opció de disputar el play-off d'ascens. A més, l'entrenador Miqui Carrillo podria ser destituït si els agarencs no aconsegueixen la victòria. El Terrassa Futbol Club i el seu entrenador, Miqui Carrillo, tenen una autèntica revàlida aquest diumenge davant del Sant Feliueng. L'equip, perquè està obligat a guanyar si encara vol tenir alguna opció de disputar el play-off d'ascens. El tècnic, perquè si no aconsegueix la victòria, serà destituït. Està clar, doncs, que ha estat una setmana molt complicada per tota la plantilla, que ja ha manifestat el seu suport a l'entrenador, passi el que passi. En cas de sumar els 3 punts, el Terrassa es podria beneficiar i retallar distàncies amb els primers classificats, ja que hi ha un enfrontament directe entre Cornellà i Rubí. El equip estava molt metido en la faena, sabe que la importancia que aquí cada partido, porque queremos estar arriba, estamos a la distancia de 6 puntos con el playoff y lo queremos recortar lo antes posible, y el equipo está trabajando muy, muy fuerte, muy serio, muy bien, y bueno, esperemos, repito, el domingo ganar 3 puntos que nos acercarían, también hay partidos directos y vamos a intentar por ganar en casa, que es vital para tener seguir opciones de estar arriba. Yo estoy muy contento con la faena que estamos haciendo, y no solo yo, el cuerpo técnico, los jugadores, y bueno, sabemos que el fútbol es meter el balón dentro, que es la pelotita, ¿no? es el fútbol, pero bueno, con ilusión de... Repito, que llegue el domingo, que podamos competir otra vez, que podamos jugar en casa, jugar bien, que la gente de afición esté contenta, que una victoria y a seguir con la lucha para poder estar arriba. Molta pressió, doncs, en un partit que es preveu molt exigent.
El Sant Feliuenc ve de guanyar la Rapitenca per 2-0, un triomf que li ha permès superar els agarencs a la classificació. A més, els del Baix Llobregat són ara mateix l'equip més en forma de la Lliga. Han sumat 5 victòries en els últims 5 partits, recuperant així el to d'inici de temporada. Per afrontar aquest partit, Carrillo té tota la plantilla disponible. L'única baixa respecte a la passada jornada, la de Mario Victorio, que ha deixat l'equip per motius personals. El partit serà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Víctor Caballero León. I no deixem el futbol perquè aquest dijous s'ha fet la presentació de la quarta edició del torneig a la Vic que organitza el JAVAC. 10 dels millors equips catalans hi prendran part en la cita del proper 1 de març i que a partir d'ara portarà el nom de Manolo Guerrero. La Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa organitza el dissabte 1 de març la quarta edició del torneig a la Vic de Futbol 11, que reunirà 10 dels millors equips catalans de la categoria. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquesta competició, que es desenvoluparà en els dos escenaris habituals, el municipal de Can Jofresa i el camp de les Palmeres. A partir d'ara, el torneig portarà el nom de Manolo Guerrero, en memòria del seu impulsor i fins fa poc secretari del club, que va morir aquest mes de gener. Com que ell era l'alma mater del torneig i l'organitzador, i hem volgut, en homenatge a la seva persona, donar-li el nom del torneig Manolo Guerrero, perquè any rere any doncs, consti el seu nom, i sobretot pel bé i per la tasca i feina que ha fet en el futbol de formació durant tants i tants anys. El torneig està dividit en dos grups. Futbol Club Barcelona i Cornellà, com a principals candidats a la victòria, estaran acompanyats per l'AEM Lleida, el Girona i la gran novetat, l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Aquest equip, que serà dirigit per Celestino Jaime, estarà format per jugadors de diferents clubs de l'associació. L'altre grup l'integraran el Manresa, l'Atlètic Segre, el Quart, el Reus Deportiu i el JAVAC. Els partits seran de 30 minuts. Els dos primers de cada grup es classificaran per a les semifinals. La final tindrà lloc a 8:15 del vespre. El torneig, que té com a principal patrocinador Motor Múnich, serà d'entrada lliure. Els 4 primers classificats tindran trofeu i també es lliuraran premis al màxim golejador, millor jugador i millor porter. I en hoquei herba masculí, diumenge arriba un clàssic transcendental en el retorn de la divisió d'honor masculina. Club Agara i Atlètic es veuran les cares al Pla del Bonaire. Tots dos equips arriben amb un punt de diferència i amb baixes importants pels jugadors que estan competint a l'Índia. Aquest cap de setmana torna la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després de l'aturada hivernal. I ho farà amb un plat fort, el derbi al Pla del Bonaire entre Club Egara i Atlètic, diumenge a 1:45 del migdia. Tots dos equips arriben en forma, mostrant una bona imatge en els tornejos que han jugat per preparar el retorn de la competició. A més de la rivalitat existent, es preveu un partit molt equilibrat, ja que un punt separa ratllats i grocs i negres. Els de Patricio Quinan són líders en solitari, amb 15 punts, mentre que els de Roger Pallarol són tercers, amb els mateixos 14 punts que el segon, el Polo, i el quart, el Club de Campo. A més, el partit té molta transcendència, ja que els dos punts s'arrossegaran en la segona fase de la competició i seran molt importants de cara a optar a la final a 4 pel títol de Lliga. Un derbi, però, marcat per les baixes. L'Egara no podrà comptar amb el seu porter titular, Quico Cortés, ni amb el davanter, Edu Arbós, dos pesos passats al vestuari, que estan jugant la Lliga Professional de l'Índia. Pel mateix motiu, l'Atlètic no tindrà el migcampista Marc Sallés. Això sí, Pallarol recupera efectius. Marc Torrente ha tornat de la seva aventura a la Lliga Australiana i ha pujat al primer equip Edu Roig, procedent del Vallès, per cobrir la baixa del defensa alemany Friedrich Gropper. La Lliga de Waterpolo també reprèn aquest cap de setmana. L'equip masculí del Club Natació Terrassa visita demà el Navarra, mentre que el femení rep el segon classificat, el Club Natació Mataró. L'actualitat de la secció de Waterpolo del Club Agarenc està marcada també pel porter Iñaki Aguilar, que, com era de preveure, ha estat convocat amb la selecció espanyola absoluta. El seleccionador, Gavi Hernández, ha elaborat una llista de 19 jugadors per preparar el partit de tornada contra Ucraïna, corresponent a l'eliminatòria classificatòria per a l'europeu. Aguilar i la resta de convocats es concentraran al CAR de Sant Cugat a partir d'aquest dilluns. Recordem que Espanya va derrotar Ucraïna per 5-17 en el partit d'anada, per la qual cosa el de tornada es converteix en un pur tràmit. Aquest enfrontament està previst per l'1 de març a Mataró.
Continuant amb el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, la Sala Crespi acull aquest diumenge el grup escènic Navàs. L'obra que representen és Tots érem fills meus, d'Arthur Miller. L'escenari serà testimoni de la vida d'un industrial enriquit durant la Segona Guerra Mundial amb la venda de material aeronàutic a les forces aèries nord-americanes. La vida tranquil·la del burgès es veu trasbalsada de sobte pels esdeveniments d'un fatídic dia en els jardins dels Keller. La representació començarà a les 6 de la tarda. Si jo m'he llevat abans que ningú, ella s'ha quedat allí. La mare era just aquí quan la brassa trencada. Quan? Els vols de l'esquadra. He sentit com es trencava, he mirat per la finestra i la mare era just aquí. Però què hi feia aquí fora l'esquadra? Doncs amb aquest apunt teatral ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a través del Facebook i el Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per ser un dia més. Tornem dilluns. Que passeu un bon cap de setmana.